Gràcies. Anem a l'altre punt, sí. Bueno, en l'apartat número 5 del plenari, de l'ordre del dia del plenari, tinguem... No, perdó, el número 6. Proposició segons moció del grup municipal Reiniciem Canals, registre d'entrada número 5484 de 2015 sobre la retirada dels símbols feixistes. Esta moció s'ha d'incloure s'ha de ratificar la inclusió en l'ordre del dia. Si vos pareix, votem la inclusió. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs si vos pareix, passem a exposar el nostre argument en quant a la moció. Vols començar tu? Té la paraula el senyor Tornero. Bé, fa uns dies la premsa internacional es feia ressò de la persistència del llegat franquista a l'estat espanyol i de l'anomalia d'aquesta situació si la comparem amb altres estats democràtics amb passat dictatorial. En aquest recull de premsa parlen de pacte de silenci durant els anys de la transició, que han fet que els crims del franquisme no s'hagin condemnat institucionalment, que als carrers i places de molts pobles i ciutats encara hi hagi moltes plaques amb noms franquistes. Paul Preston, conegut historiador de l'època de la Guerra Civil i el franquisme, autor del llibre L'Holocaust espanyol, afirmava que contràriament a l'Alemanya de Hitler i l'Itàlia de Mussolini, on la derrota externa va portar processos de desnazificació, a Espanya l'ombra del règim franquista continua planant sobre la política. Josep Fontana, historiador català, sintetitza la postguerra a l'època del franquisme així: el que calia era impedir que mai més pogués repetir-se una experiència semblant a la revolta d'octubre del 34, liquidant, si calia, tots els elements dirigents de la societat republicana, polítics, sindicalistes, professionals, mestres. El propòsit dels franquistes no es limitava a aconseguir el poder per tal de canviar de govern. El programa de Mora deia: quiero derrotarlos para imponerles mi voluntad y para aniquilarlos. La repressió era per als franquistes una tasca de depuració exercida contra una part corrompuda i malalta de la societat, i en conseqüència no calia ni tan sols disculpar-se. The New York Times publicava que els noms dels carrers i uns altres símbols del franquisme són un indicador no només de com el llegat de Franco roman incrustat en el panorama polític i físic d'Espanya, sinó de com aquesta democràcia, en procés de maduració, ha fracassat a l'hora de resoldre això plenament. Aquest mateix periòdic parla amb Joan Ribó, l'alcalde de València, que diu que és difícil de creure que encara honorem gent vinculada a la repressió de Franco, cosa que clarament no passa en relació amb el nazisme a Alemanya o el feixisme a Itàlia. Per tot això, el marc legislatiu actual contempla en la Llei de Memòria Històrica aprovada el 2007, en el seu article 15.1, que les administracions públiques, en l'exercici de les seues competències, prendran les mesures oportunes per a la retirada d'escuts, insígnies, plaques i altres objectes o mencions commemoratives d'exaltació personal o col·lectiva de la sublevació militar, de la guerra civil i de la repressió de la dictadura. Entre aquestes mesures podrà incloure's la retirada de subvencions o ajudes públiques. A més, en el punt quart, diu que les administracions públiques podran retirar subvencions o ajudes als propietaris privats que no actuen d'acord amb allò previst en l'apartat 1 d'aquest article. Per tal de fer justícia als fets narrats pels historiadors esmentats i seguint la legislació vigent, Reiniciem Canals van preguntar el passat plenari de setembre què pensava fer-se per resoldre aquesta qüestió i es va oferir a col·laborar per tal de trobar conjuntament una solució. Passades les setmanes, sense que se'ns convocara, vam presentar una moció respecte al tema. Una moció que no ha pogut estar debatuda per temes aliens a nosaltres en comissió informativa, com seria el procediment normal, però tampoc, donada la situació, se'ns va convocar una reunió formal o informal. Per part nostra, com veieu, mai ha faltat voluntat de diàleg. Així, en aquesta moció que presentem, es demana que l'Ajuntament es comprometa a realitzar un inventari dels elements que atenten contra aquesta llei i que encara perduren al poble, que retiren els elements inventariats i que cap acte públic es realitzi davant de símbols que atenten contra l'esmentada llei. Per tant, entenem que l'acte del primer Vítol al Casino Gran hauria d'evitar fer-se sota aquestes imatges, de manera que, en primer lloc, hauria de negociar-se seriosament per aconseguir la retirada, almenys per a l'acte en qüestió. En cas que no hi hagués acord perquè existira negativa taxativa de retirar aquestes imatges, se celebraria l'acte en un altre espai. Entenem des de Reiniciem Canals que la petició que fem és totalment comprensible i raonable. De fet, és la mateixa que han fet partits com PSPB o Compromís en altres moments, qui també s'han posicionat sempre totalment contraris a la presència d'aquestes imatges en aquest acte. Curiosament, en gener de 2013, jo mateix, allunyat del focus polítics, vaig escriure una columna a l'Espai Obert del diari Levante,
denunciant la presència d'aquestes imatges, i tant el grup Compromís com el PSBB es feien ressò en el seu moment d'aquest escrit sumant-se a la petició. És una vergonya, abans, en 2009, l'actual alcalde opinava al mateix diari que és una vergonya que s'honre dos personatges tan sinistres per a la història d'Espanya en un lloc on es tira el primer Beatle de les nostres festes majors. Fa pocs mesos el PSPB incloïa aquestes imatges en el catàleg de símbols incompatibles amb la llei de memòria històrica. El seu portaveu opinava que ni una suposada tradició pot justificar tindre en un lloc d'honor la foto d'un dictador al Casino Gran de Canals. Entenem, per tant, que ens trobem davant d'una proposta que pot generar debat en àmbits privats, on cadascú, òbviament, té llibertat de pensament, però no en l'àmbit públic, on ha de ser un debat tancat i superat. Nosaltres voldríem que l'acte es celebrara en el casino. Es tracta d'un acte emotiu i tradicional de la nostra festa, però no a qualsevol preu. No compartim la posició immobilista que manté el grup de persones que està decidint sobre el casino, però al cap i a la fi ells no són responsables públics. Ni tampoc tenim dret a clavar els festers i festeres enmig d'aquesta polèmica, persones que estan treballant per la festa i que no tenen per què veure's immerses en aquests debats ni fer que es vegin en necessitat d'assumir si volen realitzar un acte davant d'imatges inconstitucionals o no. És l'Ajuntament única i exclusivament qui té la competència i responsabilitat sobre aquest tema. Qualsevol delegació en altres grups és interessada per tal de desfer-se del problema i no assumir el paper que li pertoca. L'Ajuntament té l'obligació d'actuar amb intel·ligència i contundència per tal de respectar aquest conflicte. La festa de Sant Antoni és una festa de la que tots els canadiens i canadiennes ens sentim orgullosos i orgulloses i no volem que cap detall d'ella ens puga fer abaixar el cap. Gràcies. Moltes gràcies per la teva introducció i per el teu comentari. Primer que, abans de continuar, m'agradaria dir que s'han presentat una esmena signada per Esquerra Unida, Partit Socialista, Gent de Canals i Compromís a la moció presentada. I també s'ha presentat una contraesmena a esta esmena per part de l'iniciant. En quant a l'esmena, si jo vos la passe de llegir, que vos he donat una còpia. Per motius laborals té que abandonar la sessió el company. Bé, el que venia a dir és que el que hem fet en aquesta esmena que hem presentat els quatre grups de govern és intentar, per una part, nosaltres trobem que hi ha dues parts, esta moció té dues parts, una part, diguem, normativa o jurídica, no?, en la que es fa menció a la llei de memòria històrica, però creguem o entenem que queda un poc en l'aire tot i que creguem que hi hauria que concretar més. Per tant, el que hem fet és, diguem, afegir unes qüestions per tal de que no pugui haver algun dubte jurídic. Així diu, la primera part de l'esmena diu realitzar un catàleg de vestigis que atempten contra la llei 52/2007 de 27 de desembre i que encara perduren al nostre poble. I el segon punt, retirar els elements que corresponguin de conformitat amb la llei 52/2007 de 27 de desembre per la que es reconeixen i amplien drets i s'estableixen mesures en favor d'aquells que patiren persecució i violència durant la Guerra Civil i la dictadura. Bé, com dic, això és simplement de cenyir-nos a el que diu la normativa per evitar qualsevol dubte o qualsevol mala interpretació i no tindre problemes jurídics. I després la tercera part, no?, que és la que diguem que és l'al·legato polític, no?, o el posicionament polític dels membres de la corporació, enteníem que podien dur problemes a determinats grups de membres corporatius i per tant hem volgut retocar una miqueta per tal d'evitar problemes. També hem volgut sabem de la sensibilitat i que pot estar danyada i que està danyada en quant a la presència d'aquestes figures o d'aquests retratos en un lloc públic com és, però també entenem que la festa de Sant Antoni maneja un sentiment que el poble de Canadà que és difícil de que el poble ho entenga. A més, com a alcalde em toca a mi intentar, si és veritat que en el seu moment no una moció sinó un prec es va fer des del grup municipal del bloc, entonces el que buscàvem no era
posicionar tan fermament a l'Ajuntament en contra d'un acte, sinó que li donarem la porta oberta a través d'un prec, no d'una moció, d'un prec a l'alcalde, per tal que fora ell qui intentara parlar a través dels mitjans que tenen per a regir-se per als estatuts, per al diàleg, intentaren ells solucionar el problema que creiem que entenem que és greu. Com dic, soc alcalde de tots els canalins, d'uns i d'altres, i per tant, per tal d'evitar un conflicte social, ens vegem obligats a intentar que desaparega el fet concret que siga, o que parega que siga el primer títol, l'únic lloc on no pot estar present la corporació. I no és així, evidentment. El que intentarem serà, en base a lo que diu la pròpia normativa de la llei de la memòria històrica, primer lloc, donar procediment, o sigui, elaborar o fer els tràmits que siguin necessaris per a compliment de la llei de la memòria històrica, i després, evidentment, que no s'atente contra l'esmentada llei de la memòria històrica. Entonces, el tercer punt, vull llegir-lo, que diu així: en tant en quant es dona compliment a allò previst als punts anteriors, instar als membres corporatius que s'abstinguin de participar en l'esmentada condició electa, o sigui, només com a regidors, evidentment, qualsevol persona pot acudir on vulgui, qualsevol regidor pot acudir on vulgui, en qualsevol acte de la corporació que atente contra l'esmentada llei de la memòria històrica. Aquesta és la nostra esmena. Hi ha una contraesmena o una esmena d'edició que passa a llegir, si us vulgueu llegir a vosaltres. Bé, la llegir jo i ja està, vale. És un afegir-ne un quart punt: en tant que ens comprometem al compliment de l'esmentada llei i dels punts anteriors, l'Ajuntament no signarà cap acte en què això no es complisca. És a dir, no constarà com a oficial cap acte que no s'adiga, és correcte, que no s'adiga a allò esmentat. Aquesta és l'esmena d'edició. Evidentment hi ha que votar-les totes, i bé, si algú vol intervindre, ara és el moment. El que vulgui. Algú votarà. Bueno, pues anem a votar. Si no vulgueu intervindre sobre les esmenes, jo les esmenes les he explicat, si queda clar, Vale. Pots intervindre? Sí. Vale. Jo volia dir que nosaltres la moció la vam presentar el mes passat, que l'esmena s'ha donat 5 minuts antes d'entrar. Per això la contraesmena està presentada, o l'esmena d'addició està presentada a mà, no està presentada, no hem tingut temps d'elaborar-la amb deteniment, perquè haver-me agraït que si s'anava a esmenar, si sabia que s'anava a esmenar, s'haguera fet abans, no en el corredor 3 minuts abans d'entrar a la sessió plenària. Nosaltres, el que hem dit, creiem que l'esmena acaba deixant la proposta una proposta de mínims que acabaria sense fer res. Si en la nostra esmena d'addició entenem que es llevaria l'oficialitat de l'acte sempre i quan no es complisquen els dos primers punts de l'esmena que feu, en la qual estem d'acord. Per tant, nosaltres votarem a favor si s'admet l'esmena d'addició. Molt bé. En principi, si un acte no assisteix cap membre corporatiu, evidentment deixa de ser oficial. Per tant, jo suposo que la nostra esmena intenta evitar primer el conflicte social per tal de no crear més polèmica, perquè pensa que s'ha polititzat prou, i per altra banda deixar. També tinc que recordar-vos que el procediment seguit és un procediment legal que està recollit al ROM i que evidentment nosaltres també hem tingut que tratar. I també vull puntualitzar que sí que vam reunir en vosaltres, el dimarts vam tenir una reunió de portaveus i sí que vam parlar del tema, vam estar parlant prou de temps en Carla en aquest cas, que no estava al portaveu, però vam estar parlant prou de temps i on vam explicar les nostres inquietuds en quant a l'esmena, a la moció, perdó.
crec que estem dient el mateix. En el tercer punt, que nosaltres hem fet l'esmena, reiniciem, per favor. En els 3 punts que... En el tercer punt ho diem claríssimament. Qualsevol... A veure, la llei ens obliga a no estar oficialment allí, sempre quan hi hagi una exposició de persones, quadros o qualsevol símbol que atenten a la memòria històrica. Per tant, el tercer punt queda reflectit clarament que com a membres electes nosaltres no podem anar. Per tant, com a corporativament no podem anar, queda oficialment no pot estar establit. És que ho prohibeix la llei, no és que vulguem nosaltres, és que ho prohibeix la llei. La llei prohibeix que oficialment tu no pots estar en un acte on hi hagin exposat símbols. Com a persones, suposo jo, i així serà, el Víctor estarà com sempre s'ha fet en el casino, però anirà voluntàriament el que vulgui anar. Si allò es lleva que en país avui en dia de poc sentit comú, que avui en el 2015 estiguen encara exposades en quan devien d'estar altres figures que estan representant a la unitat d'Espanya segons la Constitució, pues, que seria pues, el rei o qualsevol altre com a títol, pues, estan unes figures que més bé separen que uneixen. Per tant, no es pot fer oficialment un acte sempre i quan estiguin establides aquestes coses. Si la preocupació és de que pugui haver un regidor o un alcalde en aquest acte, com a alcalde o com a regidor, evidentment, en la nostra esmena deixa clar que això ho impedeix. Evidentment, podria anar qualsevol membre corporatiu, però no a títol particular i estar baix en companyia del públic. Però, evidentment, en el moment en què el membre corporatiu pujara, per exemple, en aquest cas seria l'alcalde, pujara al balcó que es festés, que era el Víctor, evidentment ja estaria actuant com a alcalde. Evidentment, ahí estaria contradient el que diu l'esmena que nosaltres hem fet. El que intentem és, primer, acotar, intentar evitar conflictes i, segon, centrar-nos en la normativa vigent, que crec que n'hi ha que tindre compte per les responsabilitats que puguen existir i per les actuacions en altres actes, perquè no només està este acte, perquè pareix que ens centrem en este acte i poden haver multitud d'actes on hi hagi figures que exalten la repressió feixista. Nosaltres no anem a acceptar, no anem a votar favorablement la vostra esmena, anem a votar evidentment la nostra esmena d'edició i després votarem la moció esmenada. Sols m'agradaria saber el per què no a la nostra edició, si és únicament perquè l'han presentat nosaltres. No, perquè no és legal. No, és que estem parlant de l'esmena d'edició. Si puc saber el per què. Perquè nosaltres hem decidit no votar a favor, igual que poden votar el que és convenient. No perquè ens agrada, evidentment no és perquè la presentem vosaltres. Normalment els vots es justifiquen, però si, Carles, si tu m'estàs dient que l'acte no té oficialitat, en l'esmena d'edició que nosaltres presentem és posar per escrit que l'acte no tindrà oficialitat. Si no estàs disposat a posar per escrit que l'acte no serà oficial, no entenc per què dius que l'acte no serà oficial. Evidentment... Perdó, és que com centrem el debat sempre un poc, però bueno, que pareix que nosaltres no volem que es faci l'acte. Igual es vol redirigir així per a que sembli això, no, nosaltres volem que celebre l'acte, però ja ho hem dit, no a qualsevol preu i no baix aquestes imatges. Aleshores, el que nosaltres diguem no és que aquest acte deixi de ser oficial, sinó que si aquest acte s'ha de celebrar ahir amb aquestes imatges de manera obligatòria perquè ens obliguen a la situació fereixina, no pot ser oficial. Legalment no pot ser un acte oficial. I això és el que posem en el punt 4 en l'esmena d'edició, únicament. Anem a votar les esmenes, vos pareix? Primer votem la primera esmena que hem presentat a l'equip de govern. Vots a favor de l'esmena? La primera. La que ha presentat l'equip de govern. No. Vots a favor de l'esmena d'edició que ha presentat l'inicial. Vots en contra? Abstencions?
diré a favor, reiniciem, en contra Esquerra Unida, Partit Socialista, Independents, Compromís, abstenció, Partit Popular. Ara passem a votar l'esmena presentada. Vaig a favor de l'esmena? Vaig en contra? Abstencions? Molt bé. Ara, si algú vol intervenir, anem a tratar ja l'esmena en la modificació. Perdó. El resultat de la votació per la gent que seguís des de casa és vots a favor, Partit Socialista, gent de Canals, Compromís i Esquerra Unida. I abstencions, reiniciem i Partit Popular. I ara passem a votar, o si volgueu intervenir... Sí que volia un xicotiu. Pots fer la paraula a Ramon Garriga. En referent a la proposta o la moció que ja presentat reiniciem, que em pareix molt coherent en el temps que estem, pense que este debat no s'ha de poder fer mai en la vida. Este debat mai s'ha de poder fer. Si haver estat la Constitució haver contemplat tot aquest temps. Com bé ha dit Vicent, en altres nacions, aquestes persones que han impedit la legalitat, que han suplit la legalitat d'una dictadura, aquestes persones estan jutjades i sentenciades. I en aquestes persones havien de fer el mateix, havien de ser jutjades i sentenciades. I en aquella sentència que s'haurà fet, en aquell moment s'ha de fer. I avui no estaríem parlant de tot això. Evidentment, conforme he dit abans, el títol seguirà fent-se on sempre s'ha fet, però mentre estiguen exposades aquestes figures no podem fer un acte oficial nosaltres. Es impedeix la pròpia llei, tant la Constitució com la memòria històrica. Per tant, nosaltres, jo ho he fet, personalment, jo ja no anava abans, perquè hi ha un moment que el dol un poc ja de veure aquestes persones d'allà. A títol personal, anirà el que vulgui, però el sentit comú pensa que deuen de llevar aquelles persones que estan en aquest lloc, deuen de llevar per almenys per actes d'aquest tipus, aquestes persones que mai en la vida han unit si no han separat aquest país, mai en la vida, aunque hagin pensat alguns que hagin unit, però mai en la vida han unit, sempre han separat. Han deixat fracturat Espanya i fracturat els pensaments i fracturat les llibertats i fracturat moltes famílies que han desaparegut i estic parlant no en l'època de la guerra, estic parlant de després de la guerra. En el 47 van haver una depuració de persones sense lluir, sense res, que aquestes persones firmaven la mort i el tancament de la vida. Per tant, és impossible acceptar mentalment sense aquestes persones. Impossible. Per tant, crec que ho agraïs que hagin posat damunt de la taula aquest tema. Aquest tema és un poc sangrant, ja en aquesta altura que estem, i devia estar ja caducat, finiquitat i solucionat. Per tant, gràcies a vosaltres, i penso que l'esmena està contemplada que no sigui una cosa oficial. Vale. Bé, té la paraula Antonio Ollà, el presidenta. A veure, quan el Partit Socialista va llegir o està escoltant a Vicent Tornero, evidentment deu de manifestar quasi íntegrament el seu suport i el seu convenciment de les mateixes paraules que està fent el company de Reiniciem. El problema que tinguem nosaltres és el següent, i és que en el mes de juny el secretari general de la província de València, José Luis Ábalos, ja presenta una petició a aquest Ajuntament per a la retirada dels símbols franquistes i per a l'inventariat dels símbols franquistes. És a dir, que reiniciem la proposta que fa, arriba com alguna altra un poc tard, perquè això ja s'ha demanat.
A més, com molt bé ha dit el portaveu del grup Reiniciem, han sigut altres grups els que en altres legislatures ja han demanat també una petició a través de mocions, a través de PECs, per la retirada de tots els símbols franquistes que n'hi ha al poble, que no és només 2 fotografies, que ne són més. Perquè, evidentment, se té que complir una llei que també la va fer un govern socialista, que és la llei de memòria històrica, i gràcies a aquesta llei socialista avui en dia es pot demanar l'inventariat, la retirada i tots els drets que ens dona aquesta llei de memòria històrica. Però els socialistes tinguem per bandera no sols demanar, no sols fer peticions, sinó fer peticions i treballar. I així mateix una portaveu del grup de les Corts, del grup socialista de les Corts, Mercedes Caballero, va presentar el 21 d'octubre de l'any 2015 una proposició no de llei en la que demana, i això que estem al govern, demana amb la màxima urgència que se faci el que la llei de memòria històrica diu, i és que cada comunitat autònoma adopte les mesures que desenvolupe la llei de memòria històrica. Perquè, evidentment, no sols en Canals, sinó a moltes poblacions del nostre país, valencià, s'ha d'aplicar la llei de memòria històrica i són sangrants els exemples que n'hi ha encara de simbologia feixista de la dictadura del general Franco. Per tant, nosaltres, en principi, la veritat és que encara el que s'ha dit estarem d'acord. Lliçons, evidentment, no ens podem donar, perquè nosaltres diguem i complim l'exemple, és a dir, treballem per a que aquesta simbologia es retire. El que passa és que, llegint la proposta de Reiniciem, perquè a la gent se li pot explicar que aquesta moció va de la retirada dels símbols franquistes, però qualsevol regidor sap que el que es vota és el que es fica en el paper, no el que se pot dir. Veient el que se fica en el paper, nosaltres no tinguem problemes morals, sinó que tinguem problemes de que està mal ficat, de que està mal posat i no puguem estar d'acord en tot el que en aquesta moció es demana. Tal volta, si com es va dir en la Junta de Portaveus que en aquesta legislatura estem fent, si tal com es va dir en la Junta de Portaveus s'haguera deixat damunt la taula per a millorar, per a completar i per a fer una moció en la que tots estiguérem més, en la que tots poguérem incloure les nostres propostes, tal volta la moció no s'haguera tingut que esmenar com l'alcalde en nom del grup de govern ha fet. Perquè al nostre pareixer la moció de Reiniciem es volia centrar només en una simbologia franquista, que són 2 fotografies que n'hi ha al Casino Gran, i en un acte molt concret, que l'acte inclús és erroni, perquè l'acte oficial no és el primer Vítol, sinó és el sorteig del pont. Si no estic mal informat. Per tant, nosaltres volem deslligar. Ha dit, en el mes de juny es presenta una moció, es presenta un prec per part del secretari general de la província del Partit Socialista per a l'inventariat i retirada. El Partit Socialista, quan va presentar la moció en la legislatura passada, mai la va fer coincidir en un moment puntual apenes a un mes de les festes patronals, i més posant l'ull, posant el foco en un tema de tanta efervescència com és el primer Vítol o un acte oficial al Casino Gran. Per tant, veiem que l'oportunitat buscada per Reiniciem és doble, no sols de presentar aquesta moció ara, sinó evidentment de que es faci el debat donat la proximitat de les festes patronals. I també la intenció la veiem que no és del tot neta, i tinc que dir-ho, perquè en una publicació d'un diari aquesta setmana a este portaveu se li posava veu i s'hi donava la contestació que anava a fer en este plenari. Jo això no m'he atrevit mai a ficar, inclús en el Partit Popular, en el que he tingut alguna controvèrsia que altra, a dir el que el portaveu del Partit Popular anava a dir en un plenari dies després. Per tant, la veu del Partit Socialista, mentre el grup municipal socialista vulgui, serà la meva.
i per supost que estem a favor de la retirada de l'inventari, retirada de símbols feixistes, però de tot el poble, no sols d'un puesto. No podíem tampoc estar d'acord en l'esmena, en la moció presentada, perquè també seria que per a aquest acte en concret, que nosaltres no estem parlant d'aquest acte en concret, sinó de tots els dies, es tapara les fotos, es ficara... No, si jo no vull que es tapi res, jo el que vull que es lleve. Però això s'ha de fer en col·laboració amb els socis del casino, que són els propietaris del casino. I a més, aquest ajuntament, aquest equip de govern, el que està fent és justament pegar els passos de col·laboració i participació en la gent del casino, a través del Consell de la Festa i a través de les iniciatives particulars de l'alcalde i altres membres de la corporació. Per tant, està fent-se. I jo crec que això és el camí. Nosaltres anem a votar a favor de la moció presentada pel grup d'Iniciem i l'esmena presentada pel grup de govern, perquè considerem que és l'efectiva i la pràctica per a realment, si el que vulguem és inventariar i retirar tots els símbols feixistes de tot el poble. Hem acabat la roda. El que sí que vaig a demanar és un poc de concreció, perquè si no estarem així fins a les 3 del matí, tenim que quedar un torn de preguntes per a ser un poc més breus. Té la paraula Toni Sánchez, del grup Compromís. Seré més breu que els meus companys anteriors. Simplement dir que el vot de Compromís també serà a favor, és a dir, estem a favor de que s'apliqui la llei de la memòria històrica en tots els àmbits, en tots els aspectes i en totes les activitats, no solament en un acte concret. Simplement dir també que sí que s'han fet passes, s'han fet intents, però que quan tu no vol dos no es barallen i quan tu no vol dos no arriben a un acord. Per tant, la pilota pot ser no està en este plenari o en este ajuntament, sinó que està en una altra teulada. Simplement això. Moltes gràcies. Pues, per al·lusions, la paraula... M'havia dit que no volies parlar. Vale, que toco ara. No, és que pensava que... Si vols, no. No, pensava que l'ordre posava jo. No, és que normal, no. Vas parlar el primer. Bona nit a tots. Este torn d'esmenes que hem vist ara en este últim quart d'hora dona més motiu a pensar de que està polititzant-se una part de la festa que crec que ni tan sols hauria de tractar-se en este plenari. La llei de memòria històrica, igual que totes les lleis, estan per complir-se, però així en esta moció s'ha presentat un adjunt o una manera de veure, d'incloure-hi el tema de la festa que creguem que no toca per molts motius, principalment perquè es realitza en un lloc que és el Casino Gran, o com el seu nom real, la Cooperativa Agrícola i Cultural Valenciana de la Unió Patriòtica Espanyola Sant Antonio Abad, en la que els seus estatuts, en el seu article principal, diu que és una cooperativa de plena personalidad jurídica y capacidad de obrar, y por tanto adquirir y poseer y manejar bienes, derechos, obligaciones, etc. A la qual cosa queda ben clar que és una entitat privada, cosa que suposa que no dubta ningú. Així s'ha fet referència a la famosa llei de memòria històrica, al seu article 15, però curiosament les referències que s'han fet al punt 1 i al punt 4 de l'article 15, com si el 2 i el 3 no existiren. En el 1 s'ha anomenat que l'administració pública té dret a retirar tots aquests símbols que esteu comentant, pero en el artículo 2 diu claramente lo previsto en el apartado anterior no será de aplicación cuando las menciones sean de estricto recuerdo privado. Y tal com acabé de comentar, el lloc és un lloc privat i que ja queda demostrat. Eixa és la part que atany al casino i que la veritat és que a mi personalment, com a soci del casino, em trobo un poc disgustat perquè tot el que s'ha publicat i que d'això crec que dona una imatge errònia del casino. No és el tema a tractar així, però ja que s'ha inclòs, s'ha fet referència a ell, m'agradaria justificar que allí ni es fa exaltació de ninguna cosa política ni res, i així que allí hi ha socis de tots els partits polítics,
i que hi hagi una sèrie de mobiliari o això és una cosa que decidissin els socis i és exclusivament dels socis. I la segona part, que és la que encara trobo més greu, és el tema de polititzar la festa. Així s'ha clavat un acte pel mig, un acte que realment ni tan sols és oficial, perquè això ho diu la normativa reguladora de les festes i recolzat per el seu tècnic de festes de l'Ajuntament, i per tant és un acte que depèn exclusivament de les festes de Sant Antoni i tenen la potestat absoluta de celebrar-la on vulguin. En tot cas, devia ser el contrari. Si volguessin celebrar-lo en un lloc públic i l'Ajuntament, per el poder que té l'Ajuntament, s'ho prohibirà, és un cas, però en aquest cas, que volen celebrar en un lloc privat, ningú pot prohibir-li de celebrar-lo en casa de ningú o en un establiment privat, com és el cas del casino. Així que així crec que s'ha polititzat moltíssim aquest tema, s'ha clavat pel mig a sectors que no haurien d'entrar, i ja dic, jo estic a favor de la llei de memòria històrica, però seguint els camins i la forma correcta, no d'incloure temes que van totalment a part i que per desgràcia al meu pareixer s'han polititzat totalment. Gràcies. A veure, el torn de rèplica, evidentment, me demanaria que fora breu per no allargar-nos massa. Si no, vale? És la paraula de sempre. Bueno, per al·lusions, sols remarcar que el senyor Orea ens ha fet un altre dels seus discursos buits de política estètica, però bé, sembla que no s'ha llegit la moció, perquè diu que sols ens dediquem al tema dels quadres. Els dos primers punts parlen d'inventariar qualsevol element del poble, que és el que diu que no hem fet. El primer i el segon punt diuen això. Després ens diu també que hem arribat tard, hem arribat tan tard que no s'ha fet res fins ara, més hem arribat tard. Després diu també que ho hem fet damunt de la festa. Repetís que en setembre van preguntar si anàveu a fer alguna cosa i no, des de setembre fins ara no s'ha fet res. Nosaltres hem presentat la moció a partir de no fer res des de l'Ajuntament després de la nostra pregunta. En la moció, en els acords, no posa en cap lloc res de tapar-los. El senyor Orea diu que nosaltres proposem que es tapen. En els acords de la moció no posa res de tapar-los. Repetís, es veu que no s'ha llegit la moció, o no sé. En la moció que es va aprovar, en l'esmena que es va aprovar, el que farem és no canviar res perquè tot seguís igual. Però bueno. I pel que ha dit Fernando, té raó, el casino no és responsable, és que nosaltres no demanem responsabilitats al casino, demanem responsabilitats a l'Ajuntament, perquè l'acte apareix en la programació oficial, en el llibre de festes que fa la regidoria de festes i l'Ajuntament de Canals. Per tant entenem que l'acte és oficial, per tant la responsabilitat no li la recarreguem al casino, que com tu has dit podem estar d'acord o no, i evidentment nosaltres no estem gens d'acord en aquestes imatges, gens d'acord, i ens hem posicionat, però ells com a ens privat, com has dit, poden fer el que vulguin. Nosaltres no estem d'acord, però poden fer el que vulguin. Però l'Ajuntament no ha d'organitzar, si fa cas a la memòria històrica, un acte oficial en aquest recinte, mentre estiguen aquestes imatges penjades. Simplement és que una cosa és l'oficialitat de l'acte i l'altra és que aparega en el llibre i en el programa de festes. Són dues coses diferents. Entonces, segons el tècnic de fer festes, no és un acte oficial, doncs és un acte que celebren o organitzen i és responsabilitat de les festes de Sant Antoni, però apareix en el programa de festes per a que la gent del poble s'entere de que aquest acte es fa i es celebra. Gràcies. Molt bé. Jo estic en part d'acord amb el que diu Fernando i per això hem fet l'esmena, per intentar llevar del text de la moció qualsevol menció a la festa. També tinc que dir que la preocupació que té de que sigui privat o no és públic, per això es demana fer l'inventari, el catàleg, i després estudiar si es té que retirar o no. Entonces estiguem acomplint certament el que diu la llei de memòria històrica. Res més, jo crec que ja està tot massa dit, tot massa parlat, i jo crec que el que deguem fer és passar a votació i que cada un que vota el que crega. Vots a favor de la moció de reiniciem? Evidentment. Vots a favor? Bueno, diré per la...
El Partit Socialista, Esquerra Unida, Gent de Canals i Compromís voten a favor. Vots en contra? El Partit Popular? Abstencions? Iniciem. Perquè sí. Però demanem brevetat. Vull que explicar el vot perquè vull que és un tema, com ja hem vist, que és molt polític, que segurament acabarà eixint als mitjans de comunicació, i el que vull que quede clar és que el grup popular el que fa i farà serà complir el que marca la llei. El vot el portàvem en contra, o sigui, teníem ho havíem comentat antes de que tenia que ser en contra. Després de les esmenes i contraesmenes no ho tenim molt clar, i per ser un poc coherents en el que havíem comentat antes en el grup, ja que així ho vam intentar comentar però és un poc complicat, per continuar en el vot que teníem pensat. I el que volem que quede clar és que no és que estem en contra de que es complisca la llei de memòria històrica, sinó que al final s'ha intentat polititzar i s'ha intentat involucrar l'Ajuntament en un tema que no li correspon. Molt bé, moltes gràcies.